Són Manolo, Ernest, Maria Dolores i Pilar, xics i xiques de la Unió Musical La Lira, que, com molts altres jovens de Vila-real, acudixen a classe de bon matí. Estudien a l'Institut Francesc Tàrrega. Ells, a diferència de molts xicons d'ací, saben molt bé qui fou Francesc Tàrrega per a la música espanyola del segle passat. No han tingut la sort d'escoltar-lo mai, però estan assabentats per la seva afició que ha sigut un geni, un mestre. També coneixen que a Vila-real, el seu poble natal, no sols l'institut du el seu nom. Tenen constància de que Tàrrega els ha deixat un llegat cultural del que són hereus programes, objectes, publicacions i fins i tot un museu. Manolo i els seus companys no es poden ni imaginar com eren de diferents les coses per a un músic estudiant com Tàrrega a meitat del segle XIX, encara que estudien la història com a assignatura a l'institut. L'època d'estudiant fou molt difícil per a ell. Havia d'alternar les obligacions familiars de traure diners com a pianista i la defensa del seu instrument, la guitarra, que en aquell moment es trobava molt devaluada als concerts. Era la seva baralla particular, fer de la seva forma de tocar una escola única i irrepetible. Estem en el Museu Casa de Polo. Com diuen popularment, és vilarealencs, perquè així, en esta alqueria, es donen cita dos dels elements més significatius en la història econòmica i cultural de Vila-real. Polo de Bernabé fou la persona que introduí el cultiu del mandarí a aquestes terres. D'altra banda, així es troben alguns dels objectes personals de l'insigne guitarrista Francesc Tàrrega, que elevà aquest instrument a la categoria de concert. 2 anys més tard de néixer Francesc Tàrrega a Vila-real, es redactà el primer reglament de la Societat Musical. Després d'una separació en 2 bandes, s'unificà definitivament i es va fer càrrec de la banda un dels alumnes de Tàrrega, el mestre José Goterri San Miguel. Compositor, pianista i també guitarrista, dugué la banda a l'èxit amb l'estrena de peces com l'obertura Europa 1915, composta per ell mateix. Aconseguí com a director despertar tal afició musical que apareix la necessitat de muntar l'Escola de Música i Declamació Musical, precursora de l'actual Escola d'Educants. Les aportacions més significatives que va tindre el mestre Goterris en l'època va ser les aportacions pedagògiques que va tindre en el moment en què se va fer càrrec de la banda. El mestre Goterris tenia molt que aportar, molt que ensenyar, i al dirigir la banda del seu poble va posar tot el seu caràcter, tot el seu ímpetu, tota la seva música que portava dins, de forma que els músics, quan se sentien dirigits per ells, se sentien tan halagats, tan satisfets de la seva direcció, que estaven contentíssims a l'hora de ser dirigits per este mestre que de dins d'ell eixia la música i que verdaderament Vila-real estava halagadíssim de que un mestre de la categoria del mestre Goterris poguera estar dirigint esta banda. Ser regidor de la banda de música no porta problemes, pues són lo suficientment professionals. Els músics d'esta banda, hi ha un president de la banda tan resumament carinyós que no puc jo dir que me duga problemes. Porte diverses delegacions i ojalà totes les que duc me portaren els problemes que me du la banda de música. Problemes econòmics no ne duen tampoc perquè cada un té la seva feina. Entonces no és difícil de portar la banda de música de Vila-real. Jo estic contentíssim de les relacions que tinguen els músics no se poden portar millor. Quan fan falta instruments parlem dins dels pocs diners que tenim dins l'Ajuntament, però ells tenen la suficient catxassa de quan es fa falta l'instrument, quan es fa falta que s'han de renovar els tratges. Ho diuen en suficientment antelació per, en paciència, poder lluir-nos i fer les coses tot el més bé possible per ells i per nosaltres. Quan morí l'insigne director, el seu fill se'n feu càrrec fins la Guerra Civil, que paralitzà la banda fins 1940, any en què reprengué l'activitat. El 1945 es constituïx una nova societat amb el nom de Banda de Música Santa Cecília d'Educació i Descans, que es dissolgué 3 anys més tard.
Va ser l'any 1953 quan es reagruparen tots els músics de la vila i adoptaren el nom original de La Lira. Actualment, la banda està dirigida per Francisco Signes. Jo, com a director de la banda de Villarreal, estic 20 anys. Me pareix que el primer concert que vaig fer va ser el dia 8 de desembre de l'any 1975. Per tant, ara ha fet 20 anys, com he dit. La evolució de la banda des que jo estic de director, igual com totes les bandes amateurs, tenen moltes etapes, alts i baixos. Les èpoques canvien, els músics se'n van, venen. Per exemple, ve l'hora de la mili i el músic se'n té que anar al servici militar, com n'hi ha músics o xiques també que festegen i per lo que sigui el nòvio no es pareix bé que toca la banda. Entonces, claro, com els he dit, hi ha moltes èpoques i etapes que en unes tenim més músics i altres menys músics. Actualment, la Unió Musical La Lira de Villarreal compta en quasi 60 músics, els quals pràcticament el 75% és gent molt jove, gent entre 16 i 20 anys, i que això té una gran importància dins d'una banda de música perquè imprimís a tot el col·lectiu molta il·lusió en l'hora de fer activitats, en l'hora d'emprendre noves metes de cara al futur. Per a ser membre de la Junta Directiva simplement és necessari que siga aquesta persona elegida per l'Assemblea General de Músics. Una de les condicions que se requereix és que siga un membre actiu, és a dir, un músic de la banda. Jo actualment fa uns 15 anys que sóc músic de la Unió Musical La Lira de Villarreal i fa aproximadament 4 anys que estic en la Junta, encara que només estic més que un any de president. La Unió Musical La Lira de Vilareal avui està formada per membres amb una mitja d'edat entre els 17 i 20 anys, dels quals sols 15 membres passen dels 50. És el cas de Ramon Sancho i Joan Barrachina. Encara que són els més veterans, tenen molt clar que els jovens juguen un paper molt important. Seran els encarregats de continuar la tasca que ells començaren. Diuen dels jovens que són una meravella, que la gent jove està molt preparada i que a més els tracten amb molt de carinyo i en harmonia. Encara se'n recorden quan en Nadal els obsequiaren amb una nadalenca i ells de poc no ploraren. L'any 37 vaig entrar ja efectivament a la banda, 3 anys antes ja era educando, per les circumstàncies de que quasi mitja banda, tots els majors, se'n van anar a la guerra, que era l'any 37, era un any ja de guerra, portàvem. I entonces van tirar mà de tots els educandos. I recorde això que fem concerts al jardí de Sant Pasqual i tot això, i d'ahir ja me vaig agarrar. Tindria jo 12 anys. I crec que seran sobre uns 58 anys els que estic tocant. No recordo exacte la fetge quan vam entrar, però era en plena guerra civil. Bueno, pues un de les anècdotes també gracioses que hauria pogut ocorrir algo mal, però, en fi, gràcies a Déu no va passar res, va ser que mitja banda estava actuant en una contrata a un poble d'allà del Rincón de Ademús. Se va prorrogar l'estància d'esta banda allà, d'esta secció de la banda allà, i així tenim un concert per les festes de Villarreal. Entonces vam tindre que recurrir a un concert d'emergència. Vam buscar un senyor de Villarreal, don Pasqual Natcher, que era director també. Vam preparar el concert, preparen l'enteulat, s'acaba el concert, pugen 2 o 3 xiquets a l'enteulat i l'enteulat se derriba tot totalment. Encara els enteulats que estaven fets en bidons i en coses d'aixes i va caure. I no va passar la desgràcia. Va haver una anècdota que no ens encontràvem en ganes d'anar al certamen a Castelló i el governador va enviar una nota a l'Ajuntament dient que ens van obligar que si no ens presentàvem ens tancaven a tots a la presó. Però
fi, encara vam ensaiar un poc i ens vam presentar. I l'anècdota va ser que resulta que d'així precipitadament, ensaiar i tot això, i resulta que vam fer el primer premi o el segon, no me'n recordo. Segon premi era, sí. El desenvolupament del poble de Vila-real ha estat paral·lel al d'esta societat musical. Vila-real, fundada pel rei en Jaume, fou, fins a la segona meitat d'este segle, una vila agrícola amb predomini del cultiu de cítrics, però amb projecció cap a l'exterior i oberta a l'exportació.
Amb l'arribada del ferrocarril es donà un impuls al desenvolupament social i econòmic de la vila. És en la dècada dels 60 quan, sense abandonar l'agricultura, es produeixen importants transformacions que converteixen Vila-real en una de les productores de rajoles i taulells més importants de la comarca de la Plana Baixa. Dissenys de gran estil i qualitat que avui es troben en les fàbriques vilarealenques per donar eixe toc d'elegància i distinció en les estàncies de qualsevol casa que es considere important. Al cor de la ciutat, la plaça porticada amb arcs i porxes de la primitiva construcció que es conserven com a fidels testimonis dels 7 segles d'història que ha viscut Vila-real. Així estan les seues arrels sentimentals i comercials. Antigament nucli de fires i mercats, avui s'ha convertit en una moderna zona de tendes i lloc d'encontre per a actes culturals. Vila-real es va construir com a baluard d'esta comarca en cas d'atacs musulmans. Estava rodejada de muralles defensiu-militars, com demostra la Torre Motxa, únic vestigi de l'antiga muralla. Un dels dolços típics preferits pels vilarealencs i que s'han fet famosos en la comarca són les pilotes de frare. Esta rica peça de rebosteria té el seu origen en les antigues romeries, on elaborades amb el mim de les mans artesanes dels frares eren oferides als assistents els dies de festa. Amb uns ingredients molt bàsics, el seu procés d'elaboració és laboriós i delicat, pel que fa al punt de fermentació i gruix de la crema pastissera. Per esta causa, ha passat de ser una postra que es feia en les llars a ser realitzada per mans expertes en estes arts. Batiste Carceller, vilarealenc i vilarealer, és un reconegut periodista que per damunt de tot estima el seu poble. No hi ha cap activitat cultural, religiosa, social o festiva on Batiste no fica el seu gra d'arena amb l'estima que el caracteritza. Tots al poble li reconeixen la seva capacitat d'implicació en cadascuna de les activitats en què col·labora. Amant de la literatura, és autor de nombrosos articles en revistes i periòdics. Les seues activitats no tenen límit quan es tracta d'entregar-se en cos i ànima al seu poble. La religió té un aspecte fundamental en Vila-real. Difícilment se pot escriure la història del nostre poble sense tindre en compte totes les efemèrides, tots els datos i totes les pàgines de glòria que han aportat les entitats de caràcter religiós. Cal recordar que 3 òrdenes molt importants, com són dominiques, carmelites calçats i franciscans, són els que determinen l'espiritualitat local. D'així que la majoria d'organitzacions que tenim de major importància siguin dedicades a la Mare de Déu, siguin eminentment marianes. Cal dir que en la importància majoritària n'hi ha 2 organitzacions femenines, que són les Filles de Maria Immaculada, conegudes per les Puríssimeres, i les Filles de Maria del Rosari, conegudes com les Rosariedes. Cal parlar també de la importància decisiva d'una entitat de caràcter centenari com són els Lluïsos, que han marcat la vida del poble, especialment en l'aspecte masculí, des de que fa quasi 125 anys la fundaren. Dins dels Lluïsos se porten a cap infinitat d'activitats. Una d'elles és la revista Parla Camino, que és quizà l'única que queda de moltíssimes que se van fer i és, evidentment, la decana de totes elles. Estem davant del temple de Sant Pasqual. Sant Pasqual va viure com a conventual en este convent que ara veiem reconstruït, va morir ací i ací va ser on va passar els últims moments de la seva vida i ací estava el seu cos incorrupte fins que, desgraciadament, la guerra va trencar tot allò i ho va cremar tot allò. Actualment tenim els ossos que van quedar, les cendres de Sant Pasqual, posades dins d'una estàtua de plata extraordinàriament valiosa, obra de l'escultor Llorenç Poy, i que va ser beneïda i va ser consagrada en l'any 1992, el 10 de maig, en la presència de Sa Majestat del rei Joan Carles I d'Espanya, i va oficiar en aquella cerimònia una persona, no ja de Vila-real, perquè no era d'ací, però que estava molt vinculat i que se la volia moltíssim i que desgraciadament fa un any que la van perdre. M'estic referint al cardenal Tarancón. La banda de Vila-real participa en tots els actes que organitza l'Ajuntament, que són les 2 festes majors que tenim així en el poble, que és la festa de Sant Pasqual i la Mare de Déu de Gràcia. A més, també participa en les provessons que organitza la Congregació de les Puríssimeres i les Rosarieres.
El termet de la Mare de Déu de Gràcia és el pulmó natural i espiritual d'una població molt entregada al culte a la Verge Maria. La tradició assegura que un pastor trobà allí la imatge de la Santa Patrona dins d'una cova. L'ermitori, senzill i acollidor, data del segle XVI. La Moreneta presideix l'altar principal. Hi ha 2 altarets dedicats a Sant Antoni Abat i Sant Vicent Ferrer. El Museu Etnològic del Termet és una de les joies locals, junt al Museu de la Ciutat o Casa de Polo Bernabé. A l'interior d'este museu trobem mostres permanents de col·leccions de pintors com Jimeno Barón o part de l'obra de l'escultor José Ortells o la sala dedicada al prestigiós compositor Francesc Tàrrega. D'este insigne guitarrista i compositor es pot admirar una de les seues guitarres, aquella que utilitzava en les classes amb la seva dona. Del seu minvant patrimoni familiar sols queda el piano i un violoncel del seu germà. Compositor de melodies inoblidables com aquells recuerdos de la Alhambra, també la seva memòria ressona en el cor dels veïns cada volta que passen per la seva casa natal. Pasqual Cándido és un antic membre de la banda. Va estar 8 anys. Encara que ara està molt allunyat d'esta formació musical,
no ho està gens de la música, que a hores d'ara és l'ànima de la seva vida. Ell és un compositor que no para, i ara mateix es troba ocupat en els arranjaments d'una partitura de piano. És un pas doble a Manolo Montoliu, un encàrrec que li han fet des d'Argentina. Se sent orgullós de ser un dels pocs valencians professor especialitzat en instruments de plectre. La contribució musical que un dia començà sent fundador en l'orquestra de Pols i Pua, Francesc Tàrrega, la continua després en l'orquestra de plectre Ciutat de Vila-real. David, company i amic de Pasqual, és des de fa molt de temps un entusiasta de la música. Ha tocat la majoria d'instruments, però el seu favorit és el saxo tenor, que fa sonar en la banda on està des de fa 47 anys. Al llarg de la seva profitosa vida musical, ha tocat en la rondalla Tagoba, en la banda municipal de Castelló, i fins i tot va ser director en una orquestra de corda quan feia el servici militar. De tots els devenirs musicals, David ha triat la unió musical La Lira, però reconeix que els moments més feliços de jove els va passar amb el trio Los Rebeldes. El nom del trio Los Rebeldes ve perquè hi havia dos bandes de música, tu i Manuel de la Tagoba i Ramon Sánchez i jo eren de l'altra banda. I clar, al vindre i nosaltres unimos antes que les dues bandes se van unir, doncs quan aplegàvem allí els companys ho feien. Ja estan així els Rebeldes, ja estan així els Rebeldes. I ells mateixa, sense voler, ens van posar el nom del trio Rebeldes. I com uns ens diuen, ja estan així els Rebeldes, nosaltres també, és quan van decidir posar el trio Los Rebeldes. Vam tindre la gran sorpresa o la gran alegria que ja en el segon disco, en la cançó Mi Lirio Azul, va batre tots els rècords d'audiència en totes les emissores, perquè entonces era la ràdio la que manava, la televisió es començava en molt poquet, i ens vam sentir molt animats i molt satisfets. Després està Correu de l'autobús, Té confiança, li van seguir La Pàtria Estudier, que és dedicar al soler que se va anar a la mili. Era tant el boom de les cartes de les admiradores que nosaltres tres no podíem correspondre tota la correspondència. I és que vam buscar al Avui Germà Domingo perquè s'encarregara ell de correspondre a totes les admiradores, perquè demanàvem fotos i partitures. I com érem socios del Club CC de Sant Sebastián, entonces encara ens amuntonaven més les cartes. Bueno, en l'any 58, nosaltres com a empresa vam contratar a Rafael Farina com a primera figura. Ell, en lo del vino amargo i aquell tango tan famós, estava en el seu millor apogeo i crec que van fer una companyia molt important. Encara conservem un cartell que et medisca de 3 metres d'altura, les lletres en els puestos que ens anunciaven tant els ells com els nostres tiraven quasi 1 metre d'altura. O sigui, era ja una companyia de molt d'èxit. Si avui existeixen a Vila-real tants i tan bons músics, és perquè a este poble la qualitat en la formació s'ha tingut molt en compte, tant per part de la banda de música com d'altres entitats que avui s'agrupen al Casino Republicà o Casa de la Música, i encara molt més al Conservatori.
Es coneguem de algo o no? Merche, tu saps que sí, que ens coneixem d'algo. Te recordes molt bé de quan ens encontràvem per aquests pobles de la comunitat valenciana en la qual tu estaves cantant en els pavesos i jo ja estava en l'orquestra Montesol i saps que han passat ratos molt bons i molt divertits, per tant sí que saps que ens coneixem d'algo. I actualment, en el teu treball, quants alumnes tens en el conservatori? Mira, el que és com a professor i com a director d'aquest centre, el Conservatori Mestre Goterris, este curs tenim 387 alumnes, dels quals 270 van a música i 117 van a ballet. Dels 270 que van a música, 140 són xiquets i 130 són xiquetes, i l'edat mitja entre tots ells està sobre els 10-11 anys. També vull dir que l'edat mitja en el que és el ballet està sobre els 9 anys. Per a aquesta docència n'hi ha una plantilla de professors que som 13 concretament i un personal no docent que són 2 persones, tota una família. Quines assignatures i fins a quin curs en té el centre? Mira, en el centre s'està impartint el grau elemental en el que és el nou sistema educatiu que denominem per l'OCSE, en les especialitats de guitarra, piano, violí, flauta, clarinet, saxofó, bombardino, trombó i tuba. Però, al més, hi ha altres assignatures de lo que denominem també el plan antic, el plan 1966, que estem també impartint, com són el quart i quint de guitarra, el que és el quint de piano, etc. Ximo, quina és la relació de la banda en el centre? La relació de la banda en el centre és molt correcta, i jo diria més, és cordial i d'estreta col·laboració. Paco Signes, que és el director de la banda, està formant des de fa temps part d'esta plantilla de professors, i de tal forma que quan els alumnes de vent acaben la seva formació, passen a englosar el que és la banda i me consta i sé que són rebuts en una gran simpatia per part de la banda. O sigui que és una relació molt, molt, molt amena. A més de parlar del conservatori i tirar de totes les lloances, cal parlar també de la banda Unió Musical La Lira, que arranca del segle passat. La primera referència que n'hi ha en document és 1840, encara que en aquest document ja se parla de pretèrit. Després de la referència a la banda, és obligat també citar a una entitat quasi centenària, 80 anys complix, que és l'agrupació Coral Els 13, que en altres temps va desenvolupar una gran activitat musical, especialment vocal, en la part coral i en la part de sarsuela i alguna òpera que també van acometre. Una altra entitat que en un temps va aportar un gran dinamisme i un gran ambient cultural va ser la rondalla levantina Tagoba. Avui tenim 2 orquestes que la base d'elles és la música de pulso i pua, la música de plectro, conforme tècnicament se diu. La primera, en l'ordre fundacional, és l'Orquesta de Pulso i Pua Francisco Tàrrega i la segona és l'Orquesta de Plectro Ciutat de Vila-real. Una altra entitat que recentment se va incorporar al panorama musical de la ciutat va ser Supramúsica. La nova sàvia, les noves generacions, els nous músics, la gent jove que ha portat una nova forma de fer música, música antiga, música molt concreta, a base de recuperar uns instruments verdaderament extraordinaris i que li han donat eixa nota que li faltava al panorama musical local. Cal parlar també d'algo tan nostre com és la dolçaina i el tamboret i el tabalet, que estos estan a càrrec, estan molt ben representats per el grup de dolçainers de Vila-real que perteneixen a l'agrupació cultural El Trull. A Pasqual i José en molt poques ocasions se'ls pot concebre separats. Formen una parella instrumental clau en el folklore popular dels valencians, tabalet i dolçaina. Amants del seu poble, els dos cultiven la terra, treballen l'horta i toquen junts a la banda de música des de fa més de 30 anys. Pasqual ha tocat de tot. L'acordiós, se n'ha anat de serenades amb un conjunt d'harmòniques, ha provat la bandúrria, però és el clarinet i el clarinet baix els que toca la mar de gust en la unió musical La Lira. Quants anys junts? Barbaritat de temps. Fa molts anys que estem, jo tindria 12 o 13 anys, i almenys 30 anys i pico, en Pasqual. Bé, claro, clar que més de 30. I actualment, com estan les relacions després de tants anys? Les relacions són divines entre Pasqual i jo, no hem renyit mai en la vida. Vull dir que sempre hem anat junts, sense discutir, i la mar d'amics. Estem més a gust ell i jo que en les dones. En les dones sí que renyen. Mira si vos comprometem molt.
L'obra més lluïda, la que més li ha lluït? En xarxa de teatre, la que més és per les events, l'última que han fet, que va ser quan el túnel de Calais, que ahir vam tindre un muntatge molt... i la música difícil. I a mi una cosa que m'agradaria, que és molt curiosa, és el xoc que fa el tabalet i la dolçaina en les places de bous. Ah, bueno, sí, pues, hombre, i pues, els bous pues, són els 3 taus de bou i és la vaca, i mentre està la vaca fora ja que el tabalet no pot parar. Que això pues, és un avís perquè sàpien que la vaca està fora. Mentre senten el tabalet, pues, saben que no hi ha perill, hi ha perill. I ja ha tocat de tancar-la, ja ho sap, la vaca ja ho sap, quan sent la tocateta, com l'espunger i això, pues, saben, diu, ves la tocateta i ja s'encara... I la vaca se va i obedeix. N'hi ha moltes que se saben la cançoneta de tancar-la, la que més se saben. Que sabures? Avui els joves no ho saben, això, però els antics encara n'hi ha persona major que mos ho recorda. Així com, per exemple, quan se fa el passacalle després dels bous, significa, o vol dir, que el dia següent també n'hi ha bous. L'últim dia de bous, al dia següent, i on se fa cercavila o passacarrer. Pensilvania, Cisco y Tulsa. Estes xiques i xics de la banda, que començaren fa ara 4 anys a tocar per diversió, han passat a tindre una perspectiva de futur com a grup. Són músics de la Unió Musical La Lira que volen ser ells mateixos, fer-se els seus arranjaments, les seues versions. És l'entusiasme dels jovens, dels que volen més, dels que volen coses noves. Saben que els correspon la digna tasca de continuïtat que altres un dia iniciaren. Amb la il·lusió que caracteritza els jovens, es troben convençuts d'aconseguir difondre el que han après al costat dels més veterans, dels seus volguts companys de viatge.